40 anys es compleixen ja de la mort de Sant Josep Maria Escrivà, fundador de l'Opus Dei. Avui celebrem la festa de Sant Josep Maria, molt de boig, perquè nosaltres li devem molt a Sant Josep Maria i és també un sant que ens omple de llum. Per rememorar aquesta data tan assenyada, els membres i simpatitzants de la prelatura es van aplegar per celebrar una eucaristia en la festivitat del seu fundador a la parròquia de Montalegre. Un lloc molt especial per a tots, ja que Sant Josep Maria la va visitar nombroses vegades. Fill adoptiu de Barcelona, el fundador de l'Opus Dei tenia molta devoció per la Mare de Déu de la Mercè. I que serà una festa molt alegre, perquè tots veiem amb molt de goig Sant Josep Maria, que ens ha animat, ens ha donat una empenta a ser sants enmig de les tasques ordinàries. Ell estimava molt el treball i ens ha ensenyat a veure en el treball el mateix Déu. Una ocasió molt bonica per estimar el nostre Senyor enmig de les feines. L'Eucaristia va estar presidida pel bisbe Altavull i concelebrada pel doctor Antoni Pujals, vicari de la prelatura a Catalunya i a Andorra. En la seva homilia, el bisbe auxiliar de Barcelona va destacar la figura de Sant Josep Maria i va relacionar algunes de les seves constatacions sobre pobresa i desigualtat amb la nova encíclica del papa Francesc, Laudato Si. Què ens indica, doncs, aquesta festa d'avui tan entranyable? Tenim la mirada fixa en Jesús i amb aquell que vol ser com ell, Sant Josep Maria. He de dir que es tracta del camí cap a la santedat, un camí que l'hem de fer cada dia obrint-nos al dictamen de la paraula de Déu i d'aquí sobretot la nostra pregària, tots els moments de pregària, oberts també a la nostra consciència cristiana ben formada i estan molt atents també en el moment que vivim, a tots els nivells dels nostres compromisos. La celebració va tenir un caire molt especial, ja que ha anat evolucionant amb el temps. I és que pocs dies després de la mort de Sant Josep Maria, Montalegre va celebrar el seu funeral. I any rere any s'oficiaven misses per la seva ànima fins a la seva beatificació, que és quan es va celebrar la memòria del beat en primer lloc i a partir del 2002, amb la seva canonització, la ja coneguda festa de Sant Josep Maria. Una festivitat alegre que recorda l'amor que el fundador de l'Opus Dei sentia cap a Déu.